Però avui s'hi afegeix un segon element i m'estic. Si vostès repassen el llistat dels darrers pregoners, veuran que tots tenen un element en comú, la seva vinculació amb el municipi. No seré exhaustiu, però poden recordar els pregons de la presidenta de la Càmera de Comerç de Tarragona, Laura Roger, o el de Cefa Bové, o els de Josep Maria Franquès, Lluís Papió, Anton Simó Massó, tots ells, si no vaig errats, fills de Constantí. També han estat pregoners Josep Pobret, Josep Maria Sabater, Maria José Figueres, entre d'altres, que no són fills de Constantí, però que ningú pot discutir la seva vinculació amb el municipi. La meva relació amb Constantí, la meva vinculació, es deu a la feina, i és la feina la que per rellar els anys 90 em porta cap a Constantí i cap a la seva gent. De la mà de Josep Maria Lafeira, llavors alcalde, recordo els carrers del municipi i conec els 3 llocs importants de Constantí: el casino, el sindicat i l'SB. Crec que vaig conèixer aquestes 3 institucions abans de conèixer Sencelles, el Pont de les Caixes, els molins del voltant o la parròquia de Sant Feliu.